Com esteu? Aquest dimecres serà un dia més variable i mig ennuvolat, sobretot a les comarques de l'est. De fet, de cara a la nit de dimecres a dijous, fins i tot es podrien escapar algunes gotes a la costa i peritoral central o al voltant del Montseny. Poca pluja, en tot cas. Esperem un canvi de temps més important entre divendres a última hora i dissabte al matí. En aquest cas, amb ruixats més concentrats cap a les comarques de Girona, punts de la Catalunya central i, sobretot, nevada important, intensa i abundant que ha d'afectar sectors del Pirineu durant el cap de setmana, especialment al nord de la Serralada. N'anirem parlant els dies vinents perquè probablement nevarà a més a cotes bastant baixes. Pel que fa al vent, compta amb les ratxes fortes aquestes pròximes hores, sobretot durant la matinada i primeres hores de dimecres, tant a les Terres de l'Ebre com també als cims del Pirineu, encara que aquest model no ho indiqui. Després anirà perdent força amb el pas de les hores. I pel que fa a les temperatures, destaquem que, sobretot a l'inici del cap de setmana, baixaran de forma clara. Esperem una entrada d'aire fred que marcarà el dissabte, però que en canvi marxarà ràpidament, sobretot diumenge. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.